I Entesa per Mallorca ha confirmat que anirà en coalició amb el PSM i Iniciativa Verds a les pròximes eleccions. Deixen enrere les diferències que els separaren ara fa 4 anys en un acord polític que ofereix una candidatura autonòmica i municipal per donar resposta, diuen, a la crisi econòmica i retornar la credibilitat a les institucions. El seu projecte polític posa èmfasi a l'autogovern com a garantia de progrés pels ciutadans de les Balears. No hem canviat, perquè en fons el PSM és el PSM i Entesa. El que sí que hem trobat aquest punt d'inflexió on hem prioritzat el projecte polític abans que qualsevol altra qüestió. Hem anat a cercar les coses en les que coincidíem i no hem anat a cercar les coses en les que no estaven d'acord. Per la seva banda, Esquerra Republicana de Catalunya ha valorat aquesta coalició. Tot i que la formació aposta per sumar esforços, ha decidit presentar-se en solitari davant la manca de consens respecte als objectius. Per nosaltres és més important ja els objectius i els conscients que no s'assumen a aquest rebuig també que han rebut de que la nostra opció ideològica i política hi participi. Nosaltres tenim molt clar que prioritzarem els objectius a no s'assumen.